dia, som al Parlament de Catalunya, dijous dia 15 al matí, per tenir una conversa amb Blai Estrada i Pau Juvillà. Jo sóc Vicent Partal, aquesta és una conversa organitzada per la CUP, Un nou cicle per guanyar, en la qual m'han convidat a participar. Ells no posen cap límit a les preguntes que jo puga fer i tampoc saben el que vaig a preguntar, però en el fons, com que anem a parlar de l'actualitat política i del posicionament respecte a l'actualitat política, doncs tampoc n'hi ha tants secrets. Gràcies per la invitació, Laia i Pau. Anem directes al gra, perquè som al Parlament, fa ja dos mesos bons que n'hi ha hagut eleccions, la CUP i Esquerra ja vau tancar un acord per la investidura d'Aragonès com a possible president de la Generalitat, futur president de la Generalitat, però tot segueix aquí aturat encara, no? On som, Laia? Som en un moment d'impàs que per nosaltres ens hauríem d'estalviar o d'haver estalviat, perquè entenem que la gent, el país, necessita que comencem a avançar, sobretot venint d'una legislatura com l'anterior, no? Doncs hem qualificat una legislatura de paràlisi, fins i tot de retrocés, no? Respecte a tot el que havia significat la legislatura que va començar el 2015, i en la que per nosaltres és prou incomprensible que un acord com el que hem arribat amb Esquerra Republicana, que té dues parts diferenciades, una part d'estratègia de confrontació, de ruptura, de reemprendre l'embat contra l'Estat, i una altra d'acords programàtics que representen, no?, la resposta a les urgències del país, no?, i que donen resposta als consensos majoritaris del país. Trobem prou incomprensible que això no pugui ser assumit per altres forces polítiques i que ara mateix encara estiguem esperant a veure si algun altre passa que faciliti la formació d'un govern. No perquè la CUP tingui pressa en que hi hagi un govern, sinó perquè la CUP té pressa perquè comencem a donar resposta ja a aquestes urgències en aquest moment de crisi social, econòmica, sanitària, climàtica, com el que ens trobem a casa nostra, als Països Catalans, però també a nivell global. Jo, si em permet, sí que afegir només breument que creiem que la CUP ha fet la feina. La CUP ha fet un acord de mínims, un acord de mínims que garanteix unes vides dignes i un acord de mínims que permet continuar la construcció nacional en aquesta pas cap a la independència. Per tant, un cop fet, nosaltres el que hem de fer és aprofundir en aquest acord, aconseguir millores per la vida de les persones i el que deia la Laia, doncs continuar treballant en això. Com a mètode, Pau, en campanya Esquerra Republicana proposava, per Aragonès proposava, un acord de quatre, Comuns, Junts, CUP, Esquerra Republicana. Esquerra i CUP ja heu fet un acord, Junts, Comuns sembla que definitivament no participarà del possible futur acord. Junts planteja aquesta hipòtesi de dir, és que quan ja han pactat Esquerra i CUP, nosaltres aquest pacte no ens sentim representats. Què dius per això? Hem de començar la casa pels fonaments. Això vol dir, no parlem tant. En primer lloc, el que sí que vull dir és que nosaltres vam ser molt proactius. Quan s'acaba el 14 de febrer, nosaltres demanem reunions amb Junts, demanem reunions amb Comuns, demanem reunions amb Esquerra. Perquè nosaltres tenim voluntat d'aconseguir acords que suposen una millora nacional i una millora social. I, per tant, nosaltres fem aquesta proposta proactiva. Amb Esquerra ens entenem més bé, però ens entenem més bé per la senzilla raó que quan traspassem les nostres propostes, aquestes propostes tenen reversió. Amb Junts i amb Comuns no ha passat això, malauradament. Perquè a nosaltres ens agradaria que Comuns, per exemple, tingués una actitud més proactiva en la defensa social i en la defensa nacional. I ara ens trobem que hi ha diferents tempos en aquest treball. Nosaltres sempre parlem de projectes, mai parlem de cicles, sempre parlem de projectes. Parlem de quin projecte volem de país, parlem de quin projecte volem socialment i comencem a sentar-nos. Però, diguem-ne, l'acord es fa en aquelles forces que han tingut una reversió i que han tingut més proactivitat en el debat. Però, de totes maneres, a veure, el que hem acordat amb Esquerra Republicana no és el programa socialista de l'esquerra independentista. Hem acordat una qüestió, com deia al principi, una aposta de confrontació amb l'Estat des del primer dia que comenci aquesta legislatura amb govern. No? I això significa reengegar l'embat en el sentit de no permetre les ingerències de l'Estat i de fer efectius els drets que necessita aquest país i, per tant,
des d'un punt de vista d'avançar en clau d'autodeterminació, és l'aposta que nosaltres fem? Podem parlar, podem confrontar-la, però de moment no tenim tampoc una concreció per part de Junts per Catalunya. I d'altra banda, en les qüestions socials estem parlant de qüestions molt elementals, en matèria d'habitatge, en matèria de salut, en matèria educativa. I per nosaltres, quan diem que són els acords que emanen dels reclams del país, no ens ho inventem. És que no hem acordat amb Esquerra Republicana tot el seguit de mesures d'habitatge, no?, que teníem al programa, ni tot el seguit de mesures en salut que teníem al programa. Hem acordat qüestions molt elementals que tenen a veure, doncs, amb aturar els desnonaments, amb regular els preus de lloguer, en matèria de salut, en incrementar el pressupost de l'atenció primària fins al 25%, per exemple, que recomana la mateixa OMS. Hem acordat començar a recuperar serveis, no?, doncs, com està el transport sanitari o la totalitat del 061, perquè entenem que són elementals, no? I en qüestions com la renda bàsica universal hem acordat un programa pilot. És a dir, estem parlant de qüestions que són de consens del país i, per tant, entenem que són qüestions que hauríem de compartir amb la totalitat de forces independentistes, perquè tenen molt a veure amb moltes lleis que s'han estat aprovant i que precisament l'Estat ens ha tombat sistemàticament. No ens estem inventant tampoc res nou. Sense voler especular, quina seria la clau, penseu, per desencallar aquesta situació? Què ha de passar? A veure, nosaltres pensem que la manera de desencallar aquesta situació ha de ser en clau de posar-nos d'acord respecte a què volem que sigui aquesta legislatura. I potser la clau és sortir dels interessos partidistes, no?, o curtterministes i pensar quin és el nostre full de ruta per tirar endavant el nostre procés d'autodeterminació i alinear mobilitzacions al carrer, el paper de l'independentisme a les diferents institucions, no només al Parlament, també el Congrés, també el paper, doncs, del municipalisme, que es va demostrar imprescindible, el paper de l'exili, no?, el paper de la lluita internacionalista. I en aquest sentit, entendre que amb un peu al carrer i un peu a les institucions, l'independentisme hem de tornar a anar a una. I potser, si posem aquesta visió, no?, d'abstraure'ns dels interessos que hi pot haver aquí en un moment donat, potser d'aquesta manera podem desencallar, no?, podem deixar d'estar embarrancats, no?, amb aquesta situació que recorda massa la legislatura passada i que nosaltres pensem que la gent està molt cansada d'això. Jo penso també, a més, que aquest desencallar també té a veure amb la diagnosi prèvia de què han portat aquestes eleccions, què ens han dit. Ens han dit que el país ha virat cap a l'esquerra i que el país vol seguir construint-se nacionalment des de la nació catalana amb visió de nació completa. I, per tant, els acords, com deia la Laia, que proposem, que proposa la CUP, són acords de sentit comú, són acords d'avançar el que ens ha dit aquest país, que és avançar socialment, garantir aquestes vides dignes i també garantir aquest avanç en la construcció de la nació i la construcció nacional i avançar cap a la independència. Què ha canviat en aquesta ocasió? La CUP, habitualment, diguem, no us agradava o no us sentiu còmodes participant massa de la gestió de les institucions. Ara, per exemple, tu, Pau, formes part de la mesa, això és un compromís nou per part de la CUP. Ràpidament la CUP ha volgut participar del pacte per formar el govern, encara que no sigui entrant al govern, però diguem, no ha posat... Des de fora es percep una mica com que alguna cosa ha canviat en la CUP, no? Com que n'hi ha què? N'hi ha una diagnosi que l'urgència necessita mesures excepcionals, n'hi ha una maduració del projecte que ja reclama d'alguna manera una intervenció més directa en les institucions, es manté aquella CUP per a la qual les institucions no era la base, o heu canviat? On esteu? La CUP es manté, jo penso, en els principis ideològics que ha tingut sempre, que és la transformació social i la independència. Això es manté. I també, si em permets ennegar una mica la major, la CUP participa d'institucions com ajuntaments, dels quals ha tingut alcaldies i dels quals ha tingut regidories, i per tant, el compromís d'assumir responsabilitats a la CUP no li ha fet mai por. I, de fet, en la legislatura anterior, la CUP es va oferir entre la mesa per dur a terme algunes coses concretes. Nosaltres el que diem és, i ho diem en el cas de la mesa, no volem entrar a la mesa com una finalitat, no volem la cadira de la mesa, volem entrar a la mesa com una eina per fer alguna cosa. Fem un pacte amb Esquerra per fer alguna cosa. No ens interessa la secretaria primera, la segona, la vicepresidència, la mesa, per res. Per tant, el que diem és, estem disposats a assumir responsabilitats? Sí, sempre, arreu. Aquestes responsabilitats vindran en funció del que anem a fer allí. Sí, una altra cosa que és barallar, no? Entrem al govern? Depèn.
Si l'acord és prou profund i suposa una voluntat de transformació i això ens implica, per què no? Aquest debat encara està obert. Evidentment, i estarà obert sempre, perquè no és un debat estàtic, és un debat dinàmic, i això va en funció del contingut del que fas, no del que vols ocupar, sinó del que fas. El nostre projecte polític s'adiu amb l'acord, o l'acord és prou profund perquè nosaltres tinguem més responsabilitat? Si és així, la CUP ho valorarà en el seu moment i decidirà què pot entrar o no. El que et deia, per què entrem a la mesa? Entrem a la mesa perquè hi ha un acord de la CUP que és compartit amb altres forces polítiques on la mesa serà una eina, en aquest cas doncs, per facilitar doncs, el dret a aquelles persones que han estat represaliades per defensar drets col·lectius de manera democràtica perquè tinguin aquesta veu que han de tenir, en la sobirania del Parlament de Catalunya, que creiem que és molt important, i també doncs, en un mur contra el feixisme. Per tant, jo crec que la CUP no es planteja tant de quins llocs s'ha d'ocupar, sinó què anem a fer els llocs. I torno a insistir, la CUP ha tingut alcaldies, ha tingut regidors i, per tant, jo crec que la CUP mai li ha fet por la responsabilitat. En aquest cas, Pau, perdona, perquè, perdona que personal hi sento, perquè, evidentment, n'hi ha el teu cas. És a dir, tu seràs membre de la mesa i tens una persecució judicial per l'afer dels llaços grocs a la paeria, no? Què significa això per tu com a persona? És a dir, tu com encares aquesta situació en la que saps que vas a tindre problemes, és evident. Jo com l'encaro? Encaro com a un representant d'un projecte col·lectiu. Quan nosaltres decidim no retirar els llaços grocs de la paeria, que cal dir, a més, vull afegir, que no és la Junta Electoral qui ens ho demana, sinó que és Ciutadans que denuncia la Junta Electoral. Per tant, hi ha un partit instrumental a Catalunya que du a terme aquestes coses. Per tant, que vull dir, jo encaro doncs, amb naturalitat, en el sentit que jo sóc el representant d'un projecte col·lectiu que decideix que ha de mantenir els llaços grocs. Els ha de mantenir perquè entenem primer que no pot ser delicte, diguem-ne, que no fomenti el vot tindre els llaços grocs, perquè hi ha moltes opcions, molta gent a Catalunya que pensa doncs, que hi ha uns presos polítics i que cal alliberar-los, i no solament de l'espectre doncs, de la CUP o de Junts o d'Esquerra, sinó que diguem-ne, demogràficament es demostra demoscòpicament que això no és així, i a més ho fem perquè entenem que els llaços grocs posen l'estat espanyol contra l'espill i li recorden doncs, que té presos polítics. Per tant, jo ho encaro de l'única manera que entenem les coses a la CUP, que és de manera col·lectiva. Nosaltres aquí estem representant una assemblea i, per tant, doncs, el que deixi l'assemblea jo ho faré. Tinc la meva opinió, evidentment, i l'he escrit, però doncs, no em toca altra cosa i, a més, ho faig gustosament que fer això. Però, per tant, com a Parlament hauran de defensar el teu dret, la mesa haurà de defensar els teus drets. L'acord que tenim a la mesa és precisament la defensa dels drets d'aquells diputats i diputades que estiguin encausats o represaliats per defensar drets col·lectius, com és el meu, però com és el del senyor Lluís Puig, que crec que és un tema també important. Sí, que avui també el PSC, precisament, ha corregut a denunciar aquesta situació. El PSC ha corregut a denunciar doncs, que el senyor Lluís Puig, que no pot votar per causa d'una repressió judicial, per posar urnes, doncs no pugui votar i també ha corregut a defensar que Vox, una formació ultradreta, tingui un senador. Per tant, doncs, ens trobem un PSC doncs, que és, al final acaba sent una eina doncs, aquest 155. Mm-hmm. Sí. Abans d'entrar a la situació social, la pandèmia, que és complicada, deixeu-me acabar un moment la qüestió de l'objectiu nacional, diguem. En el pacte parleu de preparar un nou embat a l'Estat preferentment en forma d'un nou referèndum. Això ha causat una certa sorpresa, perquè alguna gent interpreta que és com un desmereixer el 1 d'octubre. Ja va haver un referèndum d'autodeterminació el 1 d'octubre, només la violència espanyola va ser la causa de que aquell referèndum no complís amb totes les regles que compliria un referèndum normal. Diguem, per part de la Generalitat, tot es va fer de forma excel·lent. Per què un segon referèndum? Per què un altre referèndum? Primer, podem entendre que hi hagi qui senti que estem menystenint l'1 d'octubre. En cap cas, la CUP, el conjunt de l'esquerra independentista, reivindiquem l'1 d'octubre com una victòria, igual que ho va ser el 3 d'octubre. Són victòries que, a més, pertanyen a la gent, pertanyen al poble. I a més, que representa l'1 d'octubre representa l'acte de major empoderament i sobirania que s'ha vist doncs, a Europa en les darreres dècades. Quin és el problema? El problema és que no es va saber sostenir o no es van voler sostenir els resultats d'aquell 1 d'octubre. I, a part, doncs, hi havia deures que no s'havien acabat de fer, com s'ha constatat posteriorment. Més enllà doncs, dels errors que es van poder cometre entre el 4 i el 10 d'octubre.
Per tant, per nosaltres és important no participar d'aquesta llista de retrets, de greuges, no? Que també pensem que contribueix a la frustració i al desencís, però sí que per passar en aquesta esperança, no? I en aquesta situació, doncs, de ganes de tornar-hi i de creure'ns que podem tornar-hi, hem d'aprendre dels errors passats. I per tant, doncs, aquí hi ha feina que s'ha de fer prèviament i ho connectem amb tot el que és la construcció de sobirania. És a dir, nosaltres plantegem una legislatura de rescat social, de construcció de nou model de país i que sigui l'independentisme qui faci aquestes dues qüestions. I quan parlem de construcció de nou model de país, estem parlant també d'exercir sobirania i de construir doncs, aquells elements que ens permeten exercir un control sobre els sectors estratègics del país. I d'aquí que plantegem qüestions tan elementals com és la banca pública, com és una energètica pública, etcètera, etcètera. I també desempallegar-nos de tot el que és, doncs, el poder, les urpes de l'IBEX 35, que ja hem vist, no?, el servei de, bueno, que formen part de l'aparell de l'Estat. Per tant, nosaltres el referèndum no el plantegem com una finalitat en si mateixa, sinó com una eina més que s'ha de sumar en aquest procés d'acumulació de forces. I sí que en l'acord queda recollit d'aquesta manera, no? Com si l'embat comencés a partir de la preparació d'aquest nou referèndum. No és així. També en l'acord es recull explícitament que és una legislatura de confrontació i de ruptura democràtica, des del primer dia. I, per tant, per nosaltres, que des del primer dia comencem a confrontar-nos amb l'Estat per poder fer efectius els drets, no? Les urgències, la resposta a les urgències que té el país és una manera de rengegar aquest procés d'independència, i el referèndum l'hem d'encabir en aquest procés d'acumulació de forces i de sumes de desobediències institucionals en els diferents plànols, no només al Parlament, acompanyades d'aquesta acció de carrer, d'aquesta mobilització al carrer. I és aquí on nosaltres plantegem aquest nou referèndum. És l'aposta de la CUP, podem estar equivocades. El problema és que a dia d'avui no podem confrontar la totalitat d'idees, la totalitat d'estratègies de l'independentisme. Nosaltres no tenim cap mena de problema en poder contrastar i poder establir un acord, un consens, i per això dèiem, necessitem tornar a reunir-nos a 5 bandes, no? Els partits, entitats, com a mínim a 5 bandes, i traçar l'estratègia i anar a una. I és aquí on plantegem aquest referèndum. Passa que a l'altra banda no sembla que canvia res. És a dir, la violència per part de l'Estat espanyol continua exercint-se quotidianament. La repressió... L'aposta per una taula de diàleg no n'hi ha resultats. Vosaltres teniu dos diputats també al Congrés a Madrid que expliquen perfectament l'atmosfera que s'hi viu, no? Si a l'altra banda no canvia res... Però nosaltres no plantegem un referèndum pactat, eh? No som tan il·luses de creure que l'Estat espanyol canviarà el seu tarannà demofòbic. Precisament ahir, que rememoràvem, no?, commemoràvem la proclamació de la República Catalana, una república que era confederal, no?, i ni tan sols aquella aposta en aquell moment amb una república espanyola es va acceptar. És a dir, l'Estat espanyol monàrquic o república no accepta sobiranies, només entén d'imposicions, i en som plenament conscients. Tant de bo a l'altra banda tinguéssim un altre tipus d'estat i poguéssim fer un referèndum com l'escocès o com el del Quebec. No és el cas, i per tant, només quan s'hi vegi obligat acceptarà un referèndum pactat. I això ho tenim molt clar. I la taula de diàleg, la CUP no creu en aquesta taula de diàleg. En l'acord, en cap cas, la CUP diu que reconeix el valor d'aquesta taula de diàleg. Al contrari, es recull la nostra postura crítica i escèptica. El que passa és que és una negociació, i en tot cas nosaltres, per nosaltres, l'acord consisteix en que Esquerra accepta posar un termini. I en tot cas Esquerra, doncs, ho explicarà com vulguin, però per nosaltres és Esquerra qui s'avé a posar un termini, i la CUP, a diferència de Junts per Catalunya, no hi participarem si es mantenen les condicions d'ara, que és una taula totalment buida de diàleg, en la que no es pot parlar d'allò elemental, que és el dret a l'autodeterminació i l'amnistia. Jo, si em permets, sí que crec que l'afegir que l'1 d'octubre, que és un element imprescindible, és l'exercici de desobediència civil i d'empoderament més important del sud d'Europa els últims anys, els processos de construcció nacional de moltes nacions sense estat que històricament han tingut diversos 1 d'octubre. Per tant, de l'1 d'octubre cal aprendre per fer-ne un altre, per fer-lo millor, per seguir construint. Això crec que ens val molt l'experiència, perquè res és de nou. Hi ha una gent que porta molts i molts anys lluitant per la independència, doncs, per saber, doncs, que no és un procés ràpid, que serà un procés que costarà, perquè serà un procés que assolirem, finalment. El que deies tu d'unilateral o no unilateral, jo crec que nosaltres la CUP no diu
l'estat espanyol no volem un referèndum, tant de bo l'estat espanyol vingués amb un referèndum a les mans, com passa a Escòcia, com va passar a Quebec, això no passarà. Però a nosaltres ens encantaria, jo vaig estar al referèndum d'Escòcia i allà estàvem parlant de model de país. A nosaltres ens encantaria tindre un referèndum pactat on la CUP defensés quin model de país vol per Catalunya i pels països catalans. Això no, entenem que això no serà possible i, per tant, el que demanem és no podem esperar tota la vida permís per fer les coses. Si no tenim permís, les haurem de fer igual. A partir de l'1 d'octubre i del pacte de legislatura de la legislatura anterior, emergeix una figura, que és el Consell per la República, que ara, de sobte, sembla que està al mig també de totes aquestes converses. La CUP, com a tal, no participa del Consell per la República. Poble Lliure, que és un dels partits integrants de la CUP, sí que hi participa. Com vegeu aquesta situació que s'està creant al voltant d'aquesta institució? Nosaltres crec que hem estat molt clars des del principi en què pensàvem del Consell de la República. Creiem que és un element important, pot tenir una importància decisiva en la internacionalització del conflicte, però cal definir dues coses. D'una banda, els objectius, i d'altra banda, doncs, la governança d'aquest organisme. Però en tot cas, sí que diem, el Consell de la República pot ser útil, l'existència d'exiliats, els exiliats són un element imprescindible, a més, doncs, nosaltres tenim un grandíssim respecte pels exiliats i les persones preses. L'esquerra independentista té una tradició, malauradament, de repressió i de presó i d'exili, i per tant, sabem amb cans propis el que és, i per tant, el nostre respecte és absolut, però en tenim doncs, que el Consell de la República cal reformular-lo amb voluntat constructiva i amb voluntat que esdevingui doncs, aquest element d'internacionalització del conflicte, que és un element que creiem doncs, que no, segurament no vam aprofundir prou en l'anterior d'octubre. Per tant, sí, el Consell de la República, assentem-nos, parlem-ne, reformulem-lo, revisem els objectius i revisem la governança. I també hi ha el paper del president Puigdemont, que evidentment ha de tenir un paper. Nosaltres reconeixem la figura del president Puigdemont, igual que la de tots els exiliats i exiliades, però és innegable que ha tingut un paper importantíssim, no?, en tot aquest procés i que l'ha de continuar tenint i que s'ha de respectar i, a més, que s'ha de poder consensuar i que sigui una fortalesa comuna. Mm-hmm. Estem enmig d'una crisi monumental, que no esperàvem ningú, econòmica, sanitària, anem amb les caracetes. Des d'alguns, molta gent parla per això de l'urgència, no?, de la situació. La coincidència de les dues crisis és molt difícil de gestionar perquè provoca una crisi social monumental de la qual, pel que sembla, estem a l'inici, perquè les mesures que poden començar a venir a partir d'ara poden ser molt dures, especialment l'estat espanyol, les imposicions que la Unió Europea farà a canvi dels fons, dels famosos fons europeus. Això fa que aquesta legislatura siga especialment important també des del punt de vista social. Com encareu aquesta situació que tenim ara amb aquest punt de, jo diria, de cansament social, de desconcert, molt de desconcert, procés de vaccinació. Com s'encara tot això des de la perspectiva política vostra? Dues idees, primer de tot. La primera, aquesta crisi econòmica era previsible perquè el sistema capitalista entra en crisi de manera sistèmica, forma part del seu ADN. I, per tant, des de diferents veus s'estava alertant abans de l'esclat, no?, de la pandèmia, que anaven cap a una nova crisi econòmica. I en segon lloc, per nosaltres hi ha una qüestió fonamental, que és la indestriabilitat de la lluita d'alliberament nacional del nostre poble i la lluita social, no? I per tant, el rescat social ha d'anar de la mà de la construcció d'aquest nou país. Per tant, per nosaltres, d'aquí la urgència de començar a treballar ja i de posar-nos mans a l'obra, sobretot perquè no hi hagi la mateixa recepta que es va aplicar el 2008. La sortida de la crisi del 2008 va ser ofegar encara més, no?, les classes populars, la majoria de la població, per rescatar les elites, no? En aquell cas, doncs, van ser tot el que va ser els bancs, no?, vull dir, una crisi financera. I ara el que estem veient és un rescat de les grans corporacions, no?, aquí concretament, de l'IBEX 35, i a més s'ha vist de manera clara com estan orientats aquests fons europeus, i tal com tu deies, que aniran a canvi de reformes, i ja s'està plantejant, ja estem trobant nous eufemismes, el que abans es deia austeritat, ara ja li estan dient d'una altra manera, ho deia Pedro Sánchez l'altre dia. Per nosaltres la sortida, per tant, ha de ser rescatar el conjunt de la població
a costa d'eliminar privilegis i de tocar aquests privilegis. I això es fa doncs, amb una renda bàsica universal, es fa garantint el dret a l'habitatge, perquè tenim milers i milers de pisos buits mentre tenim milers de famílies que necessiten una llar. I, per tant, això és irracional, és profundament irracional. Amb salut, el mateix, no pot ser que tinguem aquestes llistes d'espera, no pot ser que tinguem aquest patiment innecessari de la població, mentre permetem que en època de pandèmia les empreses privades estiguin lucrant. Recordem quin va ser el preu per llit d'UCI, no?, per tractar la Covid, no?, en el cas de les concertades, un preu que estava molt per sobre realment del que realment costava, o simplement del lucre a costa de les PCRs en un moment en què no ens podíem fer-ne cap nosaltres, no? Mirem què està passant amb les vacunes, no?, i aquesta actitud criminal que estan tenint doncs, les grans farmacèutiques, no?, amb les quals, en comptes d'alliberar les patents, no?, i les institucions, en comptes d'expropiar les patents i, per tant, proporcionar una cura al conjunt de la població, permeten, no?, aquest lucre. Per tant, aquí hi ha dues sortides possibles. Una, o tornem a rescatar les grans fortunes, les elites, o rescatem el conjunt de la població. Però com es fa això? Doncs repartint la riquesa que sí, tenim. Sí, sí, sí. Això vol dir una renda bàsica universal. El concepte està clar. Això vol dir una renda bàsica universal. Això vol dir, i la renda bàsica universal es fa doncs, fent que el 20% més ric deixi de, el que nosaltres plantegem és que deixi de percebre un 9% de la seva riquesa perquè el 80% de la població pugui tenir garantida, no?, la supervivència. Es fa recuperant serveis externalitzats en salut i d'aquesta manera ens estalviem aquest benefici industrial que ens queden aquestes empreses i destinem aquests diners a millorar les condicions laborals del personal, no?, d'aquests centres i repercutir-la en els usuaris i usuàries. Això es podria fer avançant cap a la desconcertació també, no?, de tot el que és el sistema educatiu i la totalitat del sistema sanitari. Això no està dins de l'acord, és el que plantegem nosaltres, però sí que l'acord va en aquesta direcció. Això es fa amb una reforma laboral que el que ens permeti sigui repartir el treball, reduint jornades laborals, i això es fa apostant per un control públic dels sectors estratègics. El que passa és que això no tenim eines. Sí, però jo crec que això, al final, la base és el de sempre, que pagui més qui més té, perquè tothom puguem gaudir d'una vida digna. I això que sí que tenim eines, tenim alguna eina i la podem fer servir. Sí, però, per exemple, algunes d'aquestes coses podrien tenir a veure amb lleis que es van aprovar en la legislatura del 2017 i que han estat tombades pels tribunals constitucionals. És a dir, en qualsevol moment que s'intente fer coses d'aquest estil, n'hi ha aquesta llosa al damunt. És que avançar en la sobirania, que és el que diem nosaltres, també vol dir avançar en la garantia de drets socials com aquests. Per tant, aquesta llosa hi serà? És possible. Per això hem de renunciar a això? No. Nosaltres hem de seguir avançant socialment a través de lleis que permetin que la gent visqui millor. Com? Gravant les grans fortunes, que pagui més qui més té, creant una banca pública, creant una energètica pública, creant una renda bàsica. Ens ho poden tombar? Sí, però és que no hem de renunciar a això. I no tot. No podem estar tutelats. No podem permetre que estiguem tutelats, perquè nosaltres volem que la gent visqui millor. I, per tant, no hi pot haver cap tribunal que ens negui la possibilitat de que la nostra gent visqui millor. Per tant, precisament, una de les finalitats d'estar a la mesa era això, garantir aquesta sobirania per aconseguir aquests objectius. Per tant, no ho podem fer, ho hem de fer. Però no tot, Playa, no tot. A veure, quan parlem de salut i de recuperar serveis que s'han estat externalitzant, vull dir, amb el model de salut hem vist un esquarterament i una externalització i una privatització des de fa dècades, des de l'inici. Des que s'exerceix les competències en matèria de salut, que el propi model ja té aquesta perversió, no?, de la concertació público-privada. Recuperar serveis, no podem fer-ho, incrementar el pressupost en atenció primària, donar-li més capacitat de lideratge i de decisió a la primària, no podem fer-ho? Clar que podem fer-ho. Quan parlem d'habitatge, doncs, hi ha coses doncs, que ens han tombat, com ha estat la regulació del preu del lloguer, és cert, i aquí haurem de mirar, d'explorar fins a quin punt nosaltres podem portar el límit a la desobediència institucional i combinar-la en dir-li a la gent, defensem que això sigui un dret efectiu, no?, amb tot el que siguin l'aturada de desnonaments.
Però hi ha altres qüestions que sí que les podem fer. Aplicar la llei 2007 d'habitatge, una llei molt antiga i que ja, ja ens donava prou eines per poder treballar i per poder utilitzar els pisos buits, no? En mans de grans tenidors, els pisos permanentment desocupats. Això ja la llei del 2007 ho recull i no s'ha aplicat. O, per exemple, quan parlem d'educació, de reduir les ràtios, per exemple, no? En educació això no ho podem fer. Tot això significa millorar la qualitat de vida de la majoria de la població i anar reduint desigualtats. I sí, hi haurà qüestions, com per exemple en matèria d'emergència climàtica, que se'n parla massa poc per la situació que tenim. Nosaltres defensem que es facin efectius els impostos, no, a les grans emissions, i això se'ns ha tombat. D'acord, doncs haurem d'explorar fins a quin punt nosaltres podem desobeir i assumir les conseqüències que això implica. Sempre i quan, i això sí que ens importa, les conseqüències recaiguin sobre les electes, no sobre funcionaris i funcionàries. N'hi ha, no sé si ho puc definir així, però n'hi ha una tristesa social amb la pandèmia, no? N'hi ha una sensació de que alguna cosa no està clara, de que ens estan, de que la situació és greu, evidentment, no es pot negar ni l'existència del virus ni les conseqüències, efectivament, no? Però sí que n'hi ha una certa sensació social de que s'ha trencat un model de vida, de que no som el que érem. Com es combat això també des de la política? Jo crec que la resignació es combat sempre amb la positivitat, amb ser propositius, amb intentar fer coses, doncs això no, amb avançar socialment. Hi ha una part també d'aquesta resignació que ve també per aquest trencament de relacions socials, d'aquest aïllament que ens hem fet amb la Covid, amb separar-nos, amb no poder fer coses conjuntament. Hem d'avançar en la lluita contra el Covid, però deia Laia, hem d'avançar també en aspectes importants, com per exemple la vacunació. Nosaltres portem el programa de la farmacèutica pública, la recuperació d'aquestes patents de les vacunes. Entenem, doncs, que hi ha una part important que passa per reforçar la sanitat i que això ens ha de permetre, doncs, tornar a poder-nos trobar, a poder socialitzar i a poder, doncs, treballar conjuntament. Però estem sent prou crítics amb aquesta situació, on hi ha una espècie de resignació davant l'abast planetari de tot plegat, no? Quan te comencen a parlar de marques de vaccins, de que la Unió Europea compra no sé quants milions, i que ara te posen un vaccí però no t'asseguren quin te posaran el segon, a la gent, això li genera una inquietud molt gran, no? Perquè és com si la política de sobte, la política sanitària en aquest cas, s'estés fent en un plànol que al que tu no arribes. Sí, i a veure, jo penso que la CUP hem estat bastant, i estem sent bastant crítiques des del principi, i a més proposant, no només des del que és la crítica, que com s'estan fent les coses dient que no ens agrada, sinó fent contraproposta, portant des del principi de la pandèmia. Hi ha un desconcert absolut, però alhora molt comprensible, per part de la població, perquè no s'estan dient les coses de manera veraç, no? Vull dir, quan es parla, per exemple, no, de ara se suspèn la vacuna AstraZeneca. Bueno, aquí realment què és el que hi ha al darrere? Hi ha un perill per la salut pública o hi ha uns interessos econòmics d'estil macro? Hi ha uns interessos econòmics d'estil macro. Ara resulta que tenim un pla de vacunació però no tenim la garantia que ens arribin les dosis, no? I això es diu a la població, no, com si fos la cosa més normal del món, no? A veure, i nosaltres no podem intentar aconseguir que portar altres tipus de vacunes. Això s'ha intentat, s'ha treballat, com ens podem quedar tan amples? Tenim població que s'està queixant que no té accés amb igualtat de condicions a poder ser vacunada, doncs, per la bretxa digital o senzillament perquè viuen nuclis rurals i tota aquesta idea dels vacunòdroms doncs afecta, no? I perjudica la gent que viu en nuclis més allunyats, no? Ostres, doncs podem fer que la primària sigui, perquè a més ens ho està demanant la primària, l'atenció primària diu que vol liderar el procés de vacunació, que a més coneix les històries de les usuàries, no? I qui millor que els teus professionals de referència, no? per encarregar-se d'aquest procés. Llavors, hi ha tota una sèrie d'informació, més aquest desgavell de mesures, no? que són contradictòries, que abans de Setmana Santa ja ens diuen que després de Setmana Santa ens tornaran a tancar, i que llavors la gent no entén res, que això per nosaltres és perillós, perquè és el que cansa, el que esgota, i sobretot que genera un descrèdit, no? I estem parlant d'una qüestió molt seriosa. I per tant, aquí cal transparència i coherència. I quan parlem de coherència no la trobem, trobem mesures contradictòries, i quan parlem de transparència, ostres, és que el Procicat no tenia actes.
Per tant, massa transparència no hi ha. I necessitem un gir de 180 graus ja amb tota penso, aquesta qüestió. Però que tant de bo això serveixi perquè ens plantegem com a població, com a ciutadania, perquè unes farmacèutiques que reben el 80% del finançament per fer unes vacunes, després s'enriqueixin a base d'aquestes vacunes amb finançament públic, guanyant altres eines, com tenen alguns països, com la farmacèutica pública, que permetria doncs, que amb equitat i sense que això fos un benefici econòmic, doncs, tothom tingués més accés i fos doncs, més accessible, més universal, més equitatiu, doncs, això, la vacuna o qualsevol altre element de mèdic que ens pugui ajudar. Mm. Per desgràcia, això té una derivada, i com que se'ns està acabant el temps, no m'agradaria no parlar-ne, que és la validació, la legitimació de l'autoritarisme. Vesquem perfectament com hi ha gent que defensa que mesures autoritàries com l'única manera de combatre tot això, fins i tot políticament. A Europa estem vivint un cicle molt perillós, Hongria, Polònia, Itàlia, l'extrema dreta, França, l'extrema dreta, i finalment l'extrema dreta ha arribat a aquest mateix palau del Parlament, per on es passegen diputats obertament feixistes. Això té un punt de gravetat molt especial, és a dir, tot aquest desconcert que es genera en treu en profit aquesta gent. No? Com encareu des de la CUP el fet d'haver de conviure amb aquesta gent aquí mateix i les seues proposicions? I com es combat això de manera eficaç? Perquè aquesta gent que està desolada davant, veu que li estan robant la vida i s'enfada legítimament, no acaba anant a parar a un lloc que és una instrumentalització d'això per a la finalitat absolutament contrària a la que seria necessària. I aquí, malauradament, la dreta dona solucions molt senzilles a problemes que són complexos. Hi ha d'haver una autocrítica també des de l'esquerra, que alguna cosa no haurem fet bé perquè això sigui així. Això sí que crec que és una part d'autocrítica que hem de fer, hem d'assumir i hem de treballar. Hem de l'esquerra, la gent que té voluntat de transformar la societat, diguem-ne, des d'un punt de vista socialista, comunista, doncs hem de treballar per donar aquestes solucions que la gent està esperant i que creiem, senzillament i sincerament, que són les solucions vàlides. En tot cas, el que fem des de la CUP és combatre, intentar combatre-ho com? Des de diferents àmbits. D'una banda, doncs, aportant solucions. El pla, per exemple, aquest, l'acord de mínims que hem fet amb Esquerra, és una part d'aquestes solucions doncs, per garantir el benestar de la gent, i de l'altra, doncs, amb un pacte que hem fet a nivell de Parlament per combatre aquesta ultradreta, doncs, combatent el discurs, perquè no podem deixar que algunes coses no es diguin, però també doncs, aïllant-la perquè no aconsegueixi doncs, diguem-ne, créixer en aquest moment, com deies tu, de molta desesperació i que la gent, doncs, això, i crec que és absolutament lògic, doncs, té molts problemes, la dreta dona unes respostes molt senzilles a aquests problemes i crec que és la nostra obligació com a força d'esquerra és donar respostes clares, treballar, ser autocrítics i combatre l'autodreta. Puc preguntar-vos fins i tot des del punt de vista personal. Explica que abans hem pres un cafè, que estem gravant de matí i necessitàvem situar-nos, i se'ls veu físicament, són molt evidents, però, fins i tot per la forma de vestir, és ridícul, però és així, no? Quina sensació us provoca? Perquè una cosa és discutir-vos amb un adversari polític d'un altre partit, etc etc. Però això és un límit molt... És una sensació de profunda tristesa, perquè tampoc no és casual. O sigui, sí que en contextos de crisi l'extrema dreta té un caldo de cultiu, pel que explicava molt bé el Pau, no? És formacions, a més, liderades per rics, que fan veure que donen resposta als pobres a costa d'empobrir, no? Els més vulnerables, no? Per protegir els seus propis privilegis de rics. Però en el context de l'estat espanyol, l'extrema dreta és on és perquè en un moment determinat va interessar donar portades, donar hores d'entrevista, quan no tenia cap mena de representació. I òbviament, el procés, el nostre procés, no? El procés d'independència català, hi ha tingut molt a veure. És a dir, va interessar, a l'aparell de l'Estat li va interessar donar força a l'extrema dreta i al feixisme com a eina, no? Per espantar i per posar tothom a lloc. I, per tant, a mi personalment em genera molta tristesa veure, no? fins on han pogut arribar i fins on s'arriba a normalitzar i a banalitzar, no? La presència de determinats discursos en les institucions i també doncs, en mitjans de comunicació, i especialment quan aquests mitjans de comunicació són públics, això bueno, a mi personalment em fareix. Jo també, ja em provoca també una certa tristesa, doncs, que, per exemple, jo que soc de Ponent, no que hi hagi un representant de Ponent de Vox, no? Però sí que crec que hi ha dues coses importants. Una és que cal començar a explicar
que Vox mai ha votat al Congrés cap reforma, cap llei que vagi en contra dels interessos dels poderosos, mai ho ha fet. Malgrat defensi les classes populars, mai ha votat cap llei que apliqui doncs, una fiscalitat justa, i això doncs, la Mireia Vehí ho diu sovint, no? El Vox és el partit dels marquesos, no? Precisament per això. Però l'altre, que potser sí que és més preocupant, que és una mica el que comentàvem abans, no és tant que també que una formació d'ultradreta estigui aquí, sinó que les idees que aquesta formació ha fet ha modificat la posició de partits de dretes. Doncs el frame, diguem-ne, el discurs de Vox ha collat tant dintre el PP doncs que actualment la senyora Ayuso està fent un discurs molt proper al que Vox és. I crec que això sí que és una part molt més preocupant. Perquè tenir una força d'ultradreta doncs, al Parlament la podem combatre, podem combatre les idees, però quan aquestes idees tenen prou força doncs, per influir a les dretes més centrades, si voleu dir-ho així, doncs jo crec que això sí que és molt preocupant. Mm-hmm. Ens queda un minut. Què va passar les pròximes setmanes? Quina és la vostra aposta? La meva aposta, jo crec que la aposta de la CUP és la de voluntat de treballar. Jo soc molt positiu, soc molt optimista, i hi ha una frase d'en Vallverdú que m'agrada molt, que diu, nosaltres a la llarga ens en sortirem. Jo estic segur que ens en sortirem, no serà fàcil. Jo crec que la gent, si l'ha d'explicar la veritat, no serà fàcil, però estic segur que ens en sortirem. Nosaltres no perdem aquestes ganes ni aquesta esperança, que realment aquesta és la legislatura per avançar. I és el que intentem transmetre, no? I abans us preguntaves, us ha canviat el paradigma respecte a les institucions? No, nosaltres sabem que la feina de les institucions té una limitació i, per tant, d'aquí que per nosaltres sigui important tot el que està passant aquí, però alhora no abandonar tot el que està passant al carrer i tornar a fer creure a la gent que realment el futur és a les nostres mans i que aquesta legislatura serà el que totes vulguem que sigui. Molt bé, doncs. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la conversa. A tu, per participar i per fer-nos les preguntes. Encantat. Gràcies.